Cada 23 de juliol, Carlet ret homenatge a Sant Bernat, que amb les seues germanes Maria i Gràcia són els patrons de la nostra ciutat. La festivitat ha començat amb una missa resada en la parròquia de l'Assumpció, des d'on ha eixit la tradicional romeria acompanyant a les relíquies dels sants patrons. Autoritats, confrares, falles, bandes de música i totes les persones que han volgut rendir tribut al patró han realitzat el recorregut per la ciutat. El destí ha estat l'ermita de Sant Bernat, on s'ha celebrat una missa solemne oficiada per Enrique Benavent, arquebisbe de València, i posteriorment s'ha fet un esmorzar organitzat per la confraria dels sants patrons. Els actes religiosos s'han tancat amb la presentació de les xiquetes i xiquets al màrtir, on s'han registrat les persones batejades durant l'últim any per estar sempre present al costat dels sants. En la jornada s'han exposat els dibuixos participants en el concurs de dibuix, en el qual han participat estudiants de tots els col·legis de la ciutat amb les seves representacions del monument més emblemàtic de Carlet. Un dia carregat d'història, cultura i emoció per la nostra ciutat i tota la comunitat religiosa.